Un programa de denúncia social els oferirà per primera vegada a la història de la televisió uns bons consells per sorprendre el paladar de la seva parella el dia dels enamorats. Molt bona nit, Ada Parellada. Bona nit, moltes gràcies. Que avui ens portes uns plats exquisits. Raül, perquè jo t'he de dir que no cuino. Jo no cuino. Jo de fet ho sabia. Sí, i jo vull una cosa simple per sorprendre la meva parellada i jo crec que avui em pots ajudar. Perdona, simple no. Zero dificultat, zero, I exquisita. Home, això per suposat, l'objectiu primordial és que sigui exquisida. Evidentment que sigui fàcil, que sigui accessible i que sigui econòmica. Per tant, ho tenim tot, eh? Doncs anem al primer plat. Sí. De fet, el ser fàcil de confeccionar després ens deixa més temps per fer altres coses. Clar. Està oberta la imaginació sempre, el Raül. No, és que, perdona, poden haver-hi aliments afrodisíacs. Poden haver-hi. Que n'hi ha. Que n'hi ha. Ho veurem. Però que a vegades no sempre funcionen. Però, en canvi, el que sí que funciona i és infal·lible és la tranquil·litat. Com s'assoleix, com s'aconsegueix la tranquil·litat? No estressant-se, cuinant, ni comprant allò, que me falta no sé què. Per tant, nosaltres avui farem un menú en el qual tots els aliments són congelats que els hem pogut comprar prèviament, amb tranquil·litat. Ho cuinarem amb un plis, ho deixarem a punt i ens anirem a maquillar. Perfecte. Perfecte, comencem. Jo em quedo amb el primer plat. Val, perfecte. Què és amb les postres, Sandra? Molt bé. Perfecte, el primer plat. Anem a veure què és el que tenim d'ingredients. És que és tan fàcil, Raül, que és que a mi em fa fins i tot vergonya. Mira, el que farem serà una amanida. Què busco amb aquesta amanida? Busco que la puguem tenir a punt i que només l'hàgim de passar a un últim moment. Que sigui maca i divertida. Llavors, tenim gules. Aquestes gules són congelades. Sí. Estan fàcil de trobar, per tant. Sí, estan a punt. Són les gules congelades. Això sí, quan comprem congelats, si us plau, hem de comprar que siguin de bona qualitat. És molt millor un bon congelat que un mal fresc i el que descongelem seguint les indicacions del fabricant o de la botiga de distribució. Llavors, uns albocats que són altament afrodisíacs. És que diuen que els albocats són afrodisíacs i són per associació, perquè tenen la forma de... Aquelles bossetes. Això li encantarà a la Sandra que sigui afrodisíac, vull dir? Llavors posem un toc d'humor, que són els quicos, un pesto, que és tan senzill com... El pesto és alfàbrega, pinyons, una punta d'all per donar-li malícia, sal i oli, triturat, i barreja d'enciams que ja les venen en bosses i que no tenen cap problema. Molt senzill. D'acord. Doncs ja està, és que ja ho tenim tot fet, ja tinc tallat l'alvocat i l'única cosa que farem serà amanir els enciams i també amanir les gules, d'acord? Ben amanit, llavors barregem bé, en tenim per més de 2 persones, Em sembla que podem fer un trio, d'acord? És a dir, que per aquelles persones que siguin 3, aquelles parelles de 3, aquells trios, fantàstic. Avui és el cas. De fet, estem la Sandra, estic jo. Vull dir que tenim el menú pels 3. Vale, posarem l'alvocat que he tallat, perdona, ja has vist que estava talladet, que no té cap problema, cap història. Com que l'alvocat a més és molt, molt suau de treballar, el tallat és més que senzill, no ho hem fet perquè tampoc no aportava gaire. Rebanyarem el pesto i ja farem el muntatge. Ja està, ja està. Quina pinta té de i no està acabat, Bueno, és que... Quina pinta té i no està acabat. Què és el que és més important en un sopar que se basa en l'amor? El més important en un sopar que se basa en l'amor és que ho facis amb amor i que facis el muntatge, que no et doni feina, això sí, perquè quan les coses et donen feina després no les trobes tan divertides i que després tinguis l'altra persona que en aquest cas tens amor cap a ella, no? O com a mínim et pots regalar un sopar tu mateix, també, no? Bueno, sí, això és... Sempre. A vegades, quan estem sols, no ens cuidem prou, i jo crec que amb una manera d'aquestes... Vale, sí, però bueno, el cas d'avui és el cas d'avui. Sandra, tu vas portant, no? Albocats afrodisíacs. Sí, segons els azteques. Exacte, ho has llegit, no? Sí, que diuen que tenen la forma dels testicles. Árbol del testículo. Árbol del testículo, en diuen, Vale. Les gules ja sabeu que el marisc és infal·lible, que són afrodisíaques, segur. Ara posarem... perdona, els quicos. Per què? He comprat aquests quicos que no són que t'hi deixes les dents, que són aquests quicos més tendres. Si vols els pots picar una mica, els piques una mica i llavors donen el toc d'humor. Perquè amb qualsevol plat
i sobretot si és tan fàcil com el que presentem avui, sempre ha d'haver un toc d'humor, o una espècie, o una herba, o un toc cruixent, una coseta. Són diferents textures totalment, Jo m'estic escoltant la panxa perquè encara no hem sopat, cal dir-ho, i m'estic escoltant la panxa de l'olor. Bueno, nen, Raül, superàs el que et preparo. Estem. Si em voleu ajudar ja ho sabeu, però ja estem a punt, és que vull fer-ho bé. Però és senzill, de moment. Perdona, tan senzill com que fins i tot ho pots comprar pràcticament tot, perquè pots comprar el pesto. Aquesta amanida es diu francesa. No, perdona. Bueno, això és barreja d'enciams. T'he canviat una miqueta la recepta que jo t'havia promès. Sí. Bueno, l'enciam francès. Avui aquí t'he portat barreja d'enciams. Per què? Perquè oi que parlàvem d'afrodisíacs? Sí. Una miqueta també. Doncs hi ha alguns enciams que tenen aquest potencial. Que, per exemple, la rúcula. La rúcula és un enciam que a part de donar-li un punt d'amargor, doncs també diuen que és afrodisíac. Per tant, aquí, en aquesta barreja d'enciams, hi havia una mica de rúcula. I la presentació, veig que el xef sempre s'ho miren molt, Perdona, s'ho poden mirar molt, però amb un plat tan fàcil com aquest, o mirem una mica la presentació... Almenys la presentació. No, perquè tu, si tu presentes un plat d'aquestes característiques, ja el tens mig comprat a la parella. I què t'ha costat? Res. Vale, ara sí, ara és un moment delicat, però tu pots tenir-lo en els motlles. A més, aquests també en motlles es troben a tot arreu, ja no és ni difícil. El que m'agrada de la recepta és que normalment quan veus un programa de cuina dius, ai, m'animaré, faré el plat. I et comencen a dir el reguitzell de requisits i no saps on comprar-los. Fàcils d'adquirir. Per favor, anem a les postres. Això ho deixo aquí arraconat o... Primer plat fantàstic, a veure si guanyes, Sandra? Mira, les postres encara són més fàcils. Són tremendament fàcils, perquè jo entenc que un cop has fet el primer i el segon, les postres ja no tenen de gust de fer. Per tant, què he fet? Mira, he agafat un bon gelat i l'he deixat desfer. Patapam, de cop i volta ja tenim una salsa. He agafat un cheesecake, que mira, m'agrada molt, ho sento, i llavors he triat. I a més, perquè el cheesecake té... Fa una olor? Té el punt làctic, evidentment, però té trossets, tropezones. Sí, totalment, Llavors... Que és fred. Perdona. No, que va, que està desfet. Hem d'anar molt ràpid perquè només ens queda un minut ara. Doncs que és un minut. És un minut, a veure si és veritat. Posem... Ai, perdoneu, posem un trufeto de corazón tierno i llavors posem aquests fruits del bosc, que són altament afrodisíacos, que els he saltejat amb sucre. Això no ho podeu veure perquè no tenim una cuina, però és simplement una sartén, una paella. Una paella, li posem sucre i els fruits del bosc que hem comprat congelats. Boníssim. I ja està, ja tenim dos plats. Ada Parellada, xef, que ens ha preparat uns plats boníssims i exquisits. No podem dir que són bons, perdona, no els hem provat. Ara els tastarem, però escolta, ara els tastarem. No cal ser un xef, i no us he preparat pràcticament res. Simplement és perquè tothom ho pugui fer. Jo crec que em veig amb cor, Raül? Si t'animes, t'ho faig a casa. Perfecte, jo m'animo. Però de fet ha dit que hi havia per 3. Vull dir que de moment anirem aquí.